Hola a tothom. Avui farem un tutorial del gym amb el que li posarem un tatuatge a una persona amb el gym. Bé, farem servir la fotografia de Sigourney Weaver, l'agafem de Wikimedia Commons, l'autor és Engage Skidmore, la seva llicència és atribució i compartir igual, i el tatuatge l'he agafat de Pixabay, que bueno, és de descàrrega gratuïta, sense reconeixement. Igualment li podem fer, és el Mohamed Hassan, d'acord? Me l'he descarregat i li posarem aquest tatuatge a la Sigourney Weaver. Anem cap allà. Ja la tinc retallada. Bé, li posarem, per exemple, en aquesta zona, d'acord? Per tant, ja anem a ampliar aquesta zona. Perfecte. Podem posar per aquí. Vale? Obrirem el tatuatge, fitxer, obra, era un que es deia aquest, correcte, obrim, se'ns obre com una imatge nova. Vale, és molt gran, el que haurem de fer és reajustar-lo, per tant agafem l'eina de l'escalímetre, el farem petit, vale, una mica més petit fins i tot, vale, perfecte, així ja estarà. Ara el copiem i l'enganxarem aquí mateix. S'enganxarà com una capa flotant, vale? Està aquí, posarem llop, perfecte, llop, anem a buscar-lo que ha caigut per dalt, aquí està, ara baixarem, mou la capa activa és el llop, perfecte, el baixarem cap a baix i el posarem aquí, el podem fer una miqueta més petit, vale, perfecte. I el que podem fer és donar-li una certa inclinació perquè doni una miqueta més de sensació de realitat. A veure... Perfecte. Girem i donem una inclinació una miqueta així. Vale, perfecte. Ja ho tenim. Molt bé. Moure una miqueta més a l'esquerra. Aquí mateix. Vale, la idea és que ja queda prou bé. Ampliem una miqueta més. Vale. El que podem fer és, bueno, podem mirar si l'integrem d'alguna manera especial, en superposició, a vegades igual ens agafa color de pell, sí, ens ha agafat una miqueta color de pell. No, en aquest cas el farem normal i el que faré serà, li baixaré una miqueta l'opacitat, el faré una mica transparent perquè quedi més translúcid. Vale, jo crec que ja està bé. Perfecte, jo crec que ja ho tenim, A veure, s'allunyem, a veure com queda, ho seleccionem tot. Selecciona tot. Perfecte. Ja està, doncs ja ho tenim.